quan estàs en una zona estàtica, sobretot a l'estiu, i podem parlar de Catalunya, és molt recomanable disposar d'algun tipus de placa solar que alimenti i carregui bateries. El que seria a Catalunya, tenim moltes hores de llum. És intel·ligent disposar d'energia solar per alimentar i carregar coses, però és molt recomanable disposar del que seria una placa solar que pugui alimentar i carregar algun tipus de llum, bateries, powerbank, mòbils. Aquí a Donetsk, que a l'hivern no es pot carregar res amb energia solar. Cada setmana tens un dia, si arriba, amb unes escasses hores de llum solar. Heu d'entendre que és molt important el poder disposar d'aquesta energia tan fàcilment. Aquesta placa té uns 10 watts de potència i pot alimentar perfectament una càrrega de mòbil. Lògicament no són els 55 watts o 60 watts d'una càrrega ràpida, però carrega. I aquesta llum funcionaria amb energia solar. Té una bateria interna i carrega la bateria. I després amb la bateria tu engegues i apagues segons t'interessi. El cablejat, com més llarg sigui, pitjor. Si és llarg ha de ser molt gruixut, d'acord? O pujar voltatge, però en aquest cas són 5 volts. 5 volts, no poseu un cablejat més llarg d'un metre perquè perdreu potència. El que serien campaments o bases o sota terra o zones de foscor que vols tenir un mínim d'habitabilitat, van molt bé aquest tipus de llanterna en forma de bombeta. La llum LED aguanta moltíssim. Aquesta és un poc més moderna i el mateix. Així com aquesta tens encès i apagat, ho trobareu a AliExpress o alguna similar, d'acord? Aquesta d'aquí té més opcions. Un altre tipus de LED, més o menys el mateix, consum més o menys igual, bateria, durabilitat més o menys igual, però té diferents intensitats i fins i tot té estrobo. Clar, amb aquesta pots fer més coses. Amb aquesta tens l'opció que l'engegues, però fa massa llum, potser no necessites tanta llum i estalvies energia. Si necessites ajuda o necessites cridar l'atenció d'alguna manera, amb l'estrobo la pots agafar i llançar on sigui per cridar l'atenció, desviar l'atenció, o per quan demanes ajuda, que et vinguin a buscar, que sàpiguen que serà un punt d'atenció. També hi haurien aquestes són com a més un disseny clàssic, no?, de fanal, que la penges a la tenda i fa llum. Aquesta, l'avantatge, a diferència de les altres dues, és que també és una bombeta LED, d'acord? Es carrega també amb bateria, la bateria també dura moltíssim perquè és més gran, i la cosa bona que té és que té un voltímetre. Un voltímetre què vol dir? Que un voltímetre esculls la potència d'intensitat que vols. El LED s'alimentarà amb més o menys voltatge i així farà més o menys intensitat. Clar, això et permet estalviar molta energia i quan tens una necessitat de llum la poses. Què passa amb aquestes? Que no fan llum cap a dalt, però tampoc fan massa llum cap a baix. Són llums laterals, d'acord? Això vol dir que la poses sobre la taula i al costat de la taula pots fer coses. El perímetre aquest, d'acord? La circumferència. En canvi, aquestes, quan t'engegues, és com molt per tot. Aquesta la poses al sostre i t'il·lumina tot. Igual que aquesta. En canvi, aquesta només t'il·lumina la part baixa. Aquesta, dintre una tenda, passes més desapercebut, perquè la llum és més, només està aquí. No és una llum que il·lumini tot. Aquesta va molt bé per passar més desapercebut, fa llum si la necessites, els llums s'acostumen a aquesta intensitat i veus. Però si necessites treballar, fer coses, aquesta és la millor. I aquesta funciona molt bé i aguanta tot. Aquesta, veieu, té entrades aquí, no es pot mullar, d'acord? Aquesta, si entra aigua, es pot fer malbé. De fet,
té un poquet d'òxid ja, d'humitats i tot, però bueno, no ha patat, però que sapigueu que té aquestes entrades, diguéssim, es pot mullar i deixar de funcionar. En canvi aquesta té uns mínims d'impermeabilitat que la fan millor també, d'acord? El botó és plastificat, per tant no entra i baixa el botó, sinó que està sota del plàstic el pulsador, d'acord? I el que seria l'entrada d'energia de bateria de recàrrega està protegit. Són molt barates i tenir-ne un parell a casa és una recomanació, perquè a vegades se'n va la llum i amb això funciona. Te'n vas d'acampada i amb això funciona. No tens energia al cotxe, el que sigui, o vas a dormir fora, fas una ruta amb cotxe i no vols tenir el cotxe engegat i tot l'igual perquè gastaràs bateria del cotxe, això funciona. No costa res, crec que no arriben als 2,5 euros o 3 euros i funciona de meravella. Recomanació.